La població de Sant Pol de Mar ha acollit aquest cap de setmana la gala d'elecció de la pubilla i hereu de Catalunya i de comarques. No hi va faltar la participació escalenca, amb dos representants com a candidats, els flamants pubilla i hereu de l'Alt Empordà en 2009, Carla Majoan i Goran Minic. Els acompanyaven un bon grup de companys del pubillatge local, i eren la pubilla 2009 Arantxa Berja, les dames d'honor Aura Ruiz i Mireia Grabulosa, l'arauet Esteve Ribas, la pubilleta Alèxia Pallarès, la dama 2008 Helena de Cruz i també la pubilleta 2008 Alicia Pagès. Igualment hi havia representació del consistori local amb la seva màxima autoritat, l'alcalde Estanis Puig, que arribava acompanyat de la regidora de turisme Maribel Calderón. Naturalment, al seguici escalenc no hi faltaven un bon grapat de pares, mares i amics dels representants de la vila. A Sant Pol de Mar, en dissabte es feien les proves a l'elecció de l'hereu i la pubilla de Catalunya i diumenge era el dia de la proclamació. La diada s'iniciava amb una cercavila que portava a la que s'anomena Zona de la Punta, on es feien els actes centrals de la festa. Abans de tot, hi havia els diversos comiats, entre ells el de la pubilla de les comarques gironines en 2008, l'escalenca Raquel Sánchez. Finalment, els nous pubilla i hereu de Catalunya són representants de les poblacions de Gironella i Seva, respectivament. L'elecció es tancava amb l'himne nacional de Catalunya i seguidament un dinar de germanor. Dic que l'Ajuntament de l'Escala, igualment que la resta de poblacions convidades, va fer una ofrena amb productes típics de la vila, com anxoves, escalons o llibres que mostren l'identitat escalenca.